Hola, amics. Se suposa que tenia que estar batet de la serra. Però com veieu, segueixo riu de lloig. Aquest matí hem intentat engegar amb la bateria nova i m'ha engegat. Anem a provar una última solució. Porto un aparell, és un arrencador. Que dona 3.500 amperes de potència de descàrrega. Aquest d'aquí no es mou. Quin? Aquest d'aquí, aquesta plaqueta no es mou. I l'altre sí? Veus la de dalt, que toca fins allà, i aquesta d'aquí baix no toca. I això està com no sé, fos. No sé si ha de tocar o no ha de tocar, Bueno, nois, ara sí que sembla que la cosa no va. A sobre, que no s'engega, a sobre se'n riuen. Serà molt interessant veure quina és la postura dels mitjans espanyols. Per exemple, el diari Marca, el diari AS, aniran a favor de Del Bosque i d'Iniesta o de Cristiano Ronaldo i Mourinho. De seguida, el protagonista del dia. Andrés Iniesta, perquè el manxec és el tercer aspirant al FIFA Pilota d'Or 2012. Messi, Cristiano i el crac de Fuente Alvilla, els tres futbolistes finalistes. Guardiola i Del Bosque, morbo màxim. I la manera de fer a dins i a fora del camp. Al segle XXI, el futbol és un aparador mediàtic. Sí, al segle XXI el futbol serà el que vulguis, però jo ja és la quarta vegada que vinc al taller aquesta setmana. No té gaire el secret, si la bateria no és el de barret. Jo crec que... Sí, a vegades pas, Si fa això és que li falta força. Li falta força. Per favor? Conclusió, que no tenim... Bueno, el més probable és que sigui el de barret. I demà veurem què passa. El tractor ja no funciona. Fos per mi així. Mai s'acabarà. O sempre es quedarà el mar, la cervesa i la seva intel·ligència. Merda! La seva intel·ligència.